local, us vull agrair la vostra... El passat dijous, dia 26 de febrer, el Centre Cívic de Sant Ildefons de Cornellà va ser el lloc escollit per Esquerra Republicana de Catalunya per a debatre el paper de les noves ciutats metropolitanes en la construcció d'una àrea metropolitana de Barcelona capaç de competir internacionalment, atraient inversions, talent, riquesa i una millor qualitat de vida. L'acte va comptar amb la participació dels caps de llista d'Esquerra Republicana a Barcelona, Alfred Bosch, per Cornellà, Raquel Albiol, d'Esplugues, Oriol Torres, de l'Hospitalet, Toni García, per Sant Feliu, Oriol Bossa i per Sant Joan d'Espí, Lluís Fabrés. Perdó. Avui hem realitzat un acte pròpiament metropolità, el que la paraula metropolitana vol dir en tota la seva grandesa, i això vol dir que ens hem trobat una colla de candidats d'Esquerra Republicana de Catalunya, candidats a l'alcaldia de diferents pobles i viles i ciutats metropolitanes, per parlar de com ens imaginem, de com volem, de com desitgem aquesta àrea metropolitana, que per nosaltres és una ciutat de ciutats, és un abric que ens cobreix a tots i que és el que ens l'eina que ens pot possibilitar tot allò que des dels ajuntaments queda curt. Pensem que sí, pensem que el fet que un partit com nosaltres hagi reflexionat sobre com han de ser aquest tipus de polítiques supramunicipals hauria de fer tenir confiança a la gent en el fet que les coses poden ser diferents de com s'han fet fins ara. De fet, l'àrea metropolitana, en concret l'AMB, que és l'òrgan que la gestiona, té molt mala premsa, és mal vist per la ciutadania perquè és un lloc opac, un lloc que no se sap ben bé què s'hi fa, no se sap ben bé qui hi ha i no se sap ben bé per què serveix i hi ha sospites que serveix per de cementiri d'elefants, que és el que es diu, que és perquè quan un polític ja no se sap ben bé què fer-ne, l'enviarem a l'àrea metropolitana i allà doncs ningú el veurà i anirà cobrant un sou. Bé, nosaltres naturalment estem en contra que això sigui així, si és que és així, però és que tampoc ben bé no ho sabem si és així, perquè també per nosaltres és una mica opaca l'àrea metropolitana. I és per això que hi volem ser, és per això que volem ser forts dins l'àrea metropolitana per poder tenir el nostre pes allà i per poder explicar de primera mà què s'hi fa i en la mesura que ens sigui possible per poder canviar les coses. Has parlat de... Bé, jo considero que de fet no ho ha deixat de ser mai un partit republicà. De fet, des de la seva fundació, l'any 1931, Esquerra Republicana és un partit que es va fundar a Barcelona i que les primeres eleccions on es va presentar, al cap d'un mes d'haver-se presentat, va guanyar estrepitosament, va guanyar aclaparadorament les eleccions a Barcelona i a tots els ajuntaments de l'àrea metropolitana. El primer alcalde democràtic republicà d'Esplugues, de la meva ciutat, va ser d'Esquerra Republicana i a Barcelona doncs el mateix Lluís Companys va ser alcalde de la ciutat. Per tant, venim d'una tradició més que provada de metropolitanisme. Sí que és veritat que durant els anys 80 i 90 la política catalana va estar basada en dos pols, el pol socialista, el pol del PSC i el pol de Convergència i Unió, i semblava que s'havien repartit el país. La idea era, uns estaven a una banda de la plaça Sant Jaume, que era la banda de l'àrea metropolitana, de l'Ajuntament de Barcelona, etc., aquests eren els socialistes, i els altres tenien la Generalitat i el que s'anomenava el rere país, les terres de pagès, les terres d'interior, no? Bé, nosaltres en aquella època no teníem la força que tenim ara i per descomptat no teníem la que pretenem tenir després de les eleccions que venen ara, i per tant nosaltres estem per trencar aquesta dualitat, clarament. Nosaltres som un partit que ens sentim implantats en el territori, en tot el territori, som rurals, som pagesos, som de muntanya, però també som metropolitans, som de ciutat i som de Barcelona i d'Esplugues i de Cornellà i de totes les ciutats metropolitanes, igual que els altres. Avui hem fet un acte defensant a les polítiques que defensem des d'Esquerra Republicana per a una àrea metropolitana cohesionada. Entenem que cada ciutat té els seus intríngulis i les seves lluites particulars, però hem d'anar cohesionats i tots a una en molts àmbits, ja sigui d'urbanisme, de mobilitat, en defensa de parc agrari, per exemple, que és el que tenim aquí al costat, i en temes socials. Són temes que ens afecten a tots, i més en ciutats que passant en el mateix carrer una vorera a l'altra ja estem a dos pobles diferents.
Bueno, jo fa ben poc, porto molts anys implicada dintre de la política, però fa ben poc que encapçalo el fet de ser la cap de llista. Molt contenta de poder haver hagut d'acollir a Cornellà un acte com aquest amb diferents alcaldables d'altres ciutats limítrofes. En faltaven d'altres, però no podien assistir per diferents raons, i a banda també de poder comptar amb l'Alfred Bosch, que alcaldable per Barcelona. Un goig i un plaer, i gràcies a tots els que ens han pogut acompanyar. El pols polític de la ciutat avui dia, situació molt variable i canviant. Els socialistes actualment tenen majoria absoluta, venim d'un històric de molts anys de majoria absoluta d'ells, i en aquestes properes eleccions segurament que tot canviarà. Ells baixaran, el paper entrarà Ciutadans, entrarem nosaltres, segurament entrarà Guanyem, clar, canviarà molt el consistori. I per tant seran unes polítiques molt diferents de les que fins ara estan acostumats a tenir a Cornellà. Des d'Esquerra de Cornellà tenim molt clar que volem un canvi amb aquestes maneres de fer de política. Volem una ciutat molt més participativa, molt més cohesionada, que defensi la zona, poca zona verda que ens queda. No estem gens d'acord en fer un barri nou a Ribera Salines, i també defensem que ja estem prou densificats i no ens calen més pisos ni més edificis. Bé, ha sigut un acte molt, molt proper, on la comunicació amb el públic ha estat molt bona, i crec que també el que hem explicat és un punt de partida per com des d'Esquerra pensem que serà la nova àrea metropolitana del futur. Bé, nosaltres, postpolítica amb altres forces, a Sant Feliu governen Convergència i Iniciativa amb un pacte una mica estrany. Per tant, nosaltres ens presentem com a, no tenim representació, ens presentem com a nova opció d'estar a l'Ajuntament. El nostre pol és amb la ciutadania, no és amb les altres forces polítiques, i el que hem fet a Sant Feliu és parlar amb tothom que ens ha obert les portes. Hem parlat amb un munt d'entitats, amb totes les associacions de veïns, amb tots els col·lectius, per recollir el que la ciutat vol, perquè aquesta és la nostra proposta de fer política, és construir la sensibilitat de la gent i transportar-la a una acció política. De Sant Feliu tenim un equip de campanya que està treballant des del maig del 2014, on ens reunim cada setmana i estem fent aquesta doble tasca, no? Parlar amb la ciutadania i organitzar-nos a dintre per presentar la millor campanya possible. Tenim pocs recursos, perquè no tenim pocs recursos econòmics. El fet de no tenir representació fa que els recursos siguin minsos, i per tant hem de fer una precampanya i una campanya molt imaginativa. I la idea és, com la d'avui, fer actes propers, actes senzills, actes que no signifiquin una despesa econòmica i que permetin molt contacte amb la ciutadania, que és del que es tracta. Molt bé, doncs moltes gràcies, company. Bé, doncs encantats de ser aquí a Cornellà, amb la bona gent que ve a sentir les propostes d'Esquerra Republicana pel que fa, doncs, a l'àrea metropolitana, pel que fa al Baix Llobregat i també a les seves relacions amb Barcelona. Pensem que és molt important deixar molt clar que Esquerra Republicana també és un partit metropolità, que ens ho creiem, el nostre president és metropolità, el candidat per Barcelona òbviament és metropolità, tots els candidats al Baix Llobregat també, i per tant creiem molt en aquesta pluralitat, en què doncs cada vila i cada municipi té doncs la seva pròpia personalitat, però després són capaços d'arribar a una entesa, és a dir, pluralitat dins d'una entesa, sempre per empènyer tota aquesta àrea tan important pel país, per empènyer-la endavant, per posar-se d'acord amb infraestructures, posar-se d'acord amb serveis, posar-se d'acord en tantíssimes coses que ens afecten a tots. Bé, és molt millorable i amb això estem. Nosaltres creiem que això es veu, per exemple, doncs amb les àrees de frontera, diguéssim, la limitació entre el municipi de Barcelona i altres municipis, que de vegades doncs les connexions no estan prou ben resoltes, els mitjans de transport, de vegades tampoc. Una cosa tan òbvia per tota l'àrea metropolitana com la línia de 9 i 10, doncs no hi ha manera que l'acabem. Això, per exemple, a Madrid doncs ja n'han fet dues de línies 9, no?, en els últims anys. Per tant, és evident que aquí es nota molt, que nosaltres no tenim un estat al darrere, sinó tot el contrari, tenim un estat que ens fa la guitza. Era previsible, però no era desitjable. Per tant, estem molt tristos, molt desolats, altra vegada, de comprovar com el poder espanyol, en aquest cas el poder judicial espanyol,
doncs fa les coses de manera arbitrària i fins i tot despòtica, no? Creiem que és injust el que estan fent amb el jutge Santi Vidal, creiem que és injust, creiem que no hi ha dret i creiem que això no es pot explicar amb seny ni amb justícia, no està ben fet, no està ben fet. O sigui, que una persona no pugui fer un assaig d'una Constitució catalana, no? Que se'l penalitzi, que se'l expulsi de la carrera per fer aquest assaig quan hi ha tants problemes dins de l'estament judicial, amb jutges cobrant sobresous de, per exemple, la Comunitat de Madrid o altres llocs, no? I fiscals i advocats, amb tots els problemes que hi ha, que realment se centrin en això, és d'escàndol. Insisteixo, és injust, no hi ha dret, i a més, doncs, això està fet sense seny ni judici. Nosaltres el que diem és que tots som Santi Vidal, tots som Santi Vidal, estem amb ell. Totalment d'acord, totalment d'acord. La democràcia a l'estat espanyol és una democràcia vigilada, és una democràcia de baixa qualitat i a més una democràcia cada cop més degradada, és a dir, no millora sinó que empitjora. I ho estem veient en els últims dies com fins i tot es qüestiona, es penalitza la llibertat d'expressió, també es qüestiona i es penalitza doncs, la capacitat legislativa del Parlament de Catalunya, es qüestiona i es penalitza el fet de votar, el fet més elemental en democràcia. No anem bé, no anem bé, i nosaltres, com hem dit sempre, pensem que l'única solució de debò és anar cap a un país nou, cap a un país que tingui les seves pròpies lleis, un país més just, un país més pròsper, més lliure i un país més net.